Segons l'Assemblea Nacional Catalana, més de 330.000 persones van accedir dimarts després de les 17 i 14 minuts a la web de la Gigafoto, una xifra que revela la gran expectació que hi havia per veure el resultat d'una imatge on es poden veure els 400 quilòmetres de la cadena humana i on tots els que hi van participar s'hi poden localitzar. En 24 hores ja s'havien descarregat 350 gigas d'informació en fotografies, un volum que durant alguns moments va col·lapsar del tot el servidor de l'ANC. Esperades setmanes després de la via catalana, la foto finalment ha tardat 7 mesos a veure la llum. Des de l'Assemblea ho atribueixen a que no hi havia experiències prèvies i al volum d'informació recollit. És un muntatge que no ha tingut cap precedent, no teníem cap precedent, cap referent històric que ens pogués servir d'orientació, de guia per a com realitzar tot aquest muntatge, i això ha comportat que s'haguessin de prendre iniciatives per a tirar-ho endavant. I estem parlant d'una manipulació d'un volum de fotos i de fitxers molt gran, que per això ha complicat la seva gestió i el muntatge. La publicació de la Gigafoto arriba només 4 dies abans de l'Assemblea General de l'ANC, que es durà a terme a Tarragona dissabte, una reunió en la qual aprovaran el full de ruta per la independència i donaran a conèixer la proposta per al pròxim 11 de setembre.